Hola, què tal? Sigueu benvinguts a aquesta secció Els laics parlen de l'Evangeli. Es veu que en aquells dies Jesús s'ha d'anar a la muntanya a pregar i va passar tota la nit pregant a Déu. Fixeu-vos aquest primer detall, El motiu d'aquesta pregària. Quan va ser el dia va cridar als seus deixebles, n'escollí 12 i els donà el nom d'apòstols. I es fa ressò l'evangelista Lluc de tots els apòstols. Diu que després Jesús va baixar amb ells de la muntanya i s'aturà en un indret pla. Allí hi havia molts dels seus deixebles i una gran gentada del poble, vinguda de tot el país dels jueus, de Jerusalem i de la costa de Tir i de Sidó, per escoltar-lo i fer-se guarir de les seves malalties. Els turments per esperits malignes també eren curats. Tota la gent intentava tocar-lo perquè sortia d'ell una força que guaria tothom. Per tant, aquest evangeli, avui que és Sant Simó i Sant Judes apòstols, un evangeli molt interessant, que ens explica Jesús com hem de procedir. En primer lloc, després de projectes importants que tenim en ment, el primer pas és la pregària. En primer lloc, la pregària a Déu, l'agraïment a Déu per tots els dons que rebem i l'ajuda a través de la humilitat per tal d'encertar. En aquest cas, Jesús havia d'elegir els seus apòstols principals, que per això surt el nom, després en tenia molts més. Aquest és el primer pas, la pregària. I el segon pas, és a dir, primer Déu i segon pas, les persones, en especial qui? Ho veiem, la gran gentada del poble i entre ells els quins es volien fer guarir de les seves malalties per un cantó físiques i per l'altre els turmentats per esperits malignes. Per tant, què guareix Jesús? Malalties i esperits malignes. Quina és la gran guarició, la gran victòria final? La resurrecció sobre la mort, és a dir, el vèncer el pecat. Per tant, fixeu-vos que al final diu que tota la gent intentava tocar-lo perquè sortia d'ell una força que guaria tothom. Fins aquí l'Evangeli d'avui.